Des d'aquesta festa major, Cardedeu ja pot dir que torna a ballar el Ball de l'Espolsada. És una dansa tradicional del Vallès que no es ballava al nostre poble des del 1902, i això ho sabem gràcies a una gravació que ha esdevingut una de les pel·lícules més antigues de Catalunya que es guarda a la Filmoteca Nacional. Ha estat una feina feixuga, ja que les varietats i particularitats del ball només se'n conservaven alguns escrits, i per això ha calgut una gran feina de documentació per recuperar-la. Tot això us ho expliquem en un reportatge que recuperem de l'any 2002, quan se celebrava el centenari del Ball de l'Espolsada de Cardedeu. Al començament del segle XX, Cardedeu era un poble d'un miler d'habitants, on la vida transcorria a cavall entre l'activitat tradicional d'un poble de pagès i l'estiueig. En aquest entorn, Cardedeu vivia una època d'intensa activitat social i cultural, animada principalment pels grups de Can Massip i del Casino, nuclis que plegaven bona part de les iniciatives de caire popular i tradicional. És en aquest ambient on hem de situar la figura i l'obra de Tomàs Balvé i Bas, el darrer d'una llarga nissaga familiar de farmacèutics. Balvei, home de ciència i de cultura, i també de fermes conviccions catalanistes, va treballar de forma incansable per la recuperació del nostre passat. Ell va ser qui va aplegar la col·lecció que més tard esdevindria museu, que ell mateix donaria al municipi i que porta el seu nom. Tomàs Balvei va recollir el dia a dia dels primers anys del segle XX a Cardedeu en un minuciós dietari, conservat al Museu Arxiu. Aquest recull de notes constitueix, a hores d'ara, un material preciós per l'estudi de la vida del poble d'aquella època. Les diverses colles de balladors de Can Massip i del Casino organitzaven nombroses actuacions de balls populars, amb una rivalitat que encara avui se'ns fa evident al seguir-ne les traces. Els balls de cintes, de donzelles, les gitanes i molts altres eren habituals amb motiu de les diferents festes que es celebraven en el transcurs de l'any. L'any 1901, una colla de joves dansaires, vinculats al Casino, es varen proposar la recuperació d'un antic ball que s'havia fet per darrera vegada al poble feia més de 20 anys, el Ball de l'Espolsada. Sota el mestratge d'un antic ballador de Marata, anomenat l'avi Espernat, l'Espolsada prengué forma basant-se en la música recollida alguns anys abans pel comte de Balloc, sota el títol de Dansa de Balloc. Després de nombrosos preparatius, l'Espolsada es va ballar el dia de Sant Joan a la plaça del mateix nom, enmig d'un gran èxit popular. El titeri de Balvei reprèn el fil de l'Espolsada el mes de gener de 1902, quan ens diu: s'ha pres l'acord de ballar l'Espolsada els dies de Carnestoltes amb tota propietat. Des d'avui caldrà fer una batuda a totes les cases per trobar indumentària antiga. Paral·lelament al Ball de l'Espolsada, les diverses colles de petits i grans de Cardedeu també preparaven els altres balls típics del Carnestoltes. Els de Can Massip solien preparar-los a l'estil més tradicional, amb el sac de gemecs i el flabiol, mentre que els del Casino, que d'uns anys ençà havien pres força, els feien amb acompanyament d'orquestra. La veu de Catalunya recull: una de les coses que cridaran més l'atenció en el proper Carnestoltes i que portarà més animació a la nostra vila serà la resurrecció del tradicional i antiquíssim Ball de l'Espolsada, a ús i costums del temps de l'Avior. Constitueixen la comparsa, el jovent més distingit de la localitat. El diumenge de Carnestoltes, 9 de febrer, la colla de gitanes de la Roca va ballar a la plaça. Tot seguit ho va fer la colla infantil de Casino i després els espolsaires de Can Massip. Al vespre del mateix diumenge, l'Espolsada es va ballar al Casino amb l'acompanyament de l'Orquestra Nova Filarmònica de Cardedeu. Les parelles lluïen les vestimentes més bones, i que són les que podrem veure a la pel·lícula. Era cosa habitual que les colles d'un poble anessin pels pobles veïns a ballar, com també varen fer els espolsaires de Cardedeu a Granollers el dimarts següent, convidats per l'Ajuntament de la Vila, amb gran èxit. Sorprengué agradablement al públic la lluïdíssima comparsa de Cardedeu, que el dimarts al matí, després d'efectuar el tradicional ball de donzelles, va venir a ballar l'Espolsada. Formada per 10 parelles, dels joves i senyoretes de més lluïment de Cardedeu, vestien segons la classe pagesa acomodada del segle XVIII, portant joies i robes de gran preu. L'expectació que havia aixecat la recuperació
de l'expulsada de Cardedeu i la voluntat del mateix Balvei de deixar-ne testimoni gràfic fou el que va donar lloc a la filmació que, tot i que fragmentada, ha arribat fins als nostres dies. L'expulsada era, a l'origen, una de les parts del Ball de Gitanes, que antigament constaven d'una dansa, una sardana, l'expulsada i la corranda. Documentades a Cardedeu des del segle XVIII, l'evolució de les gitanes va fer que a mitjan segle XIX l'expulsada es ballés com a dansa independent i fos, de fet, un ball amb entitat pròpia. El ball s'estructura en 10 parelles i un batlle, que obre el ball vestit amb la capa, la vara a la mà dreta i el barret de copa. La figura del batlle, comú entre altres balls, té com a funció donar pas a les parelles mentre ell es queda en un segon pla i no torna a intervenir en el ball. El barret és aquest, curosament guardat per Tomàs Balvei en la seva casa original. Les parelles representen la classe pagesívola acomodada del país. El vestuari, tant dels joves com de les donzelles, és dels últims dels segles XVIII o primers del XIX. Les dones vesteixen faldilla i camisa de ball i mocador a l'esquena, mentre els homes porten faixa, armilla, americana i pantalons. Al cap porten la barretina calada i plegada cap endavant. Les fotografies ens mostren amb tot detall la indumentària dels balladors, farcida de detalls de gran riquesa i varietat. Val a dir que molts dels vestits que es van fer servir per l'expulsada de 1902 es van llogar a Barcelona. D'altres eren de propietat, com aquesta faldilla de seda que porta una de les dones i que avui encara es conserva al museu. Imaginem, per un moment, l'efecte que podia fer tot el grup en plena dansa. Etimològicament, l'expulsada indica el gest enèrgic que fa el ballador amb les cames llançant els peus cap endavant per fregar el terra amb la punta de l'espardenya en un símbol que els folcloristes interpreten com habilitat de... Es tracta d'un punteig força difícil i que requereix molta habilitat, com explica Joan Amades en el costumari català. Aquesta dificultat explica també el prestigi que tenien els bons expulsaires de l'època. El ballador es posa a un ritme de 2x4, davant per davant amb la seva parella. La formació que acompanya l'expulsada és la mitja copla, sac de gemecs, flabiol i timbal, i és la que apareix amb els dansaires a la pel·lícula original. El Museu Arxiu conserva una partitura amb la melodia del ball, a partir de la qual s'ha fet l'harmonització que presentem aquí i que intenta respectar al màxim el sentit original de la música. En aquesta recreació historicista de l'expulsada, la parella de balladors, situada al mateix escenari que en 1901, la plaça de Sant Joan, reprodueixen el punteig de l'expulsada. El dijous 13 de febrer, el fotògraf de Barcelona, B. Maimí, es va desplaçar a Cardedeu per retratar cada una de les parelles de l'expulsada. Alguns dels balladors han pogut ser identificats amb la llista de noms conservada per Balvei. Si considerem la importància i la repercussió que en aquell moment va tenir la recuperació d'aquest ball, no és d'estranyar que el mateix Balvei, probablement, fos el responsable de la filmació que es va dur a terme poc després. La Casa Napoleón, impressionat dit ball en forma de pel·lícula, que s'exhibí en 2 o 3 cines de Barcelona. Aquesta petita nota, escrita a mà a la solapa d'un sobre, és el document que certifica l'autoria de la filmació, que es va fer en un lloc no determinat de Cardedeu el dimarts 18 de febrer a la tarda. La pel·lícula original que s'ha conservat és una bobina, un carregador en el llenguatge de l'època, de 13 metres de llarg, on hi podem veure l'entrada del ball. Les imatges passen a 15 fotogrames per segon, que correspon aproximadament a la velocitat a què eren filmades. Observem l'entrada de les parelles al recinte del ball, precedides pels músics i el batlle, que en arribar davant la càmera s'aparten per deixar pas als balladors.
Els homes es treuen el tapaboques i es situen davant les respectives parelles, mentre les dones es treuen el mocador de l'esquena i els músics continuen tocant mentre s'inicien els primers compassos del ball. Les imatges no tenen so, perquè la filmació original no en podia tenir, per la qual cosa les veurem sense la música. Fins aquí el que donen de si les imatges originals. És evident que l'expulsada es va filmar sencera en diversos carregadors, però avui per avui aquest és l'únic que s'ha pogut recuperar. La pel·lícula que l'Estudi Napoleó de Barcelona va fer a Cardedeu per encàrrec de Tomàs Balvei ha seguit un llarg camí fins a arribar als nostres dies i poder ser presentada, malgrat sigui només en part, meticulosament restaurada i passada a format actual. Aquest excepcional document gràfic és una de les primeres filmacions fetes a Catalunya de les que es té constància, per la qual cosa el seu valor històric i documental és immens. L'original, propietat del Museu Etnològic de Barcelona, es troba dipositat a la Filmoteca de la Generalitat de Catalunya. En el darrer any hem viscut la celebració dels 30 anys de TV3, que justament van començar les seves emissions l'11 de setembre de 1983. Doncs bé, sabeu qui li va donar la benvinguda des de les ones? La més veterana, la televisió del nostre poble. Us deixem amb el moment en què el periodista Pep Vilà saludava la seva germana petita, Modèstia a part, la televisió de Catalunya. Dissabte, com tothom deu saber, van començar la prova experimental de Televisió 3 a Catalunya. Des d'aquí desitgem als nostres companys una llarga signatura, almenys important com ja és la nostra, que no sigui falsa modèstia.